Quan un pregunta i va pel carrer i pregunta quines són les preocupacions de la gent, n'hi ha dos de fixes. Dos de fixes. Aquesta ciutat tu passeixes, dius, escolti'm, quines són les dues preocupacions més grans que té vostè? I sempre són les mateixes. Una és l'atur, escolti, el fill, la germana, el meu marit, l'altre, conegut, escolta'm, tries, em pots ajudar, escolta'm, aquest s'ha quedat sense feina, l'altre, l'atur, una obsessió. Tenim 109.000 aturats a la ciutat de Barcelona, poca broma, una catàstrofe, no? I la següent és la seguretat. Senyor Trias, la seguretat. Nosaltres podem acabar agafant estadístiques, explicant les mil i una, escolta, això millora. Escolta, la realitat és que quan tu fas una enquesta de victimització, el 25%. Una percepció greu de la gent de la ciutat de Barcelona que jo crec que ens ha de preocupar molt. Que un 25% de les persones d'aquesta ciutat s'hagin sentit en un fet o en un moment o en un altre s'hagin sentit víctimes d'un fet delictiu, l'hagin anat a declarar o no, doncs home, jo crec que és molt, però molt preocupant, i jo crec que des del punt de vista d'un alcalde, des del punt de vista dels ciutadans, doncs això no pot ser de cap de les maneres, no? La veritat és que la gran tasca que s'ha de fer en contra de la delinqüència i d'aquestes situacions de seguretat, jo crec que no és l'acció-reacció, que és el que acostumem a fer, no? Sinó que és els mecanismes de prevenció. Jo soc metge, soc pediatre, l'important no és esperar que una persona emmalalteixi per fer-li el tractament, sinó que la gràcia és la prevenció, no? La prevenció, no? I la prevenció vol dir lluitar contra molts problemes que no tenen res a veure amb la seguretat directament i amb els cossos policials. És treball, és habitatge, és educació, és pràctiques de civisme, gent que faci paper de mediació, és tot un conjunt de coses que ens poden portar a fer una autèntica prevenció, no? I això exigeix, doncs, escolta'm, sapiguem quin moment estem en un moment difícil, un moment de crisi econòmica i financera com mai havíem viscut, una crisi social gravíssima i una crisi de lideratge importantíssima en la nostra ciutat, fins a l'extrem que la persona que es presenta com a alcalde pel Partit Socialista han intentat fer-lo fora muntant-li unes primàries, és a dir, que és una situació, doncs, home, molt, molt complexa i que fa perdre en part d'una manera molt important l'autoritat. Aquests 8 anys que jo he viscut en l'Ajuntament de Barcelona hem viscut una situació, i és una situació de negació de la realitat. O sigui, tu dius, passa això, passa allò, no és veritat, feu demagògia, no és veritat, no és veritat, no és veritat. I tot és que no és veritat. Fins que els mitjans de comunicació, en unes ocasions d'una manera més espectacular, altres menys espectacular, posen en evidència situacions que passen en aquesta ciutat i llavors sí, es produeix la llei del pèndol, llavors hi ha la gran reacció. Actuem per acció-reacció, que és pel que jo crec que no s'ha d'actuar. Crec sincerament que no és pel que s'ha d'actuar, no? I per tant exigeix, doncs, tenir unes accions responsables i tenir unes línies d'actuació molt clares, no? Nosaltres hem viscut durant aquest temps una situació especial. Jo l'he viscut durant aquests 8 anys i més anteriorment també les hem viscut. És un discurs recurrent el que fa Convergència i Unió durant molts d'aquests anys. Un discurs, doncs, dient que nosaltres perdíem Guàrdia Urbana. La veritat és que la Guàrdia Urbana en aquesta ciutat ha anat baixant. Des de l'any 87, ha anat baixant. I van baixar fins a 2.600 Guàrdia Urbanos. No? És veritat que aquests 4 últims anys ha pujat la Guàrdia Urbana. I ara estem a 2.975. Hem augmentat en 300. No és cert el que diu el senyor Hereu que hem augmentat en 1.000.
haurà convocat 1.000 places, però el nombre d'efectius només l'hem augmentat en 300. No? I per tant anem explicant històries. Nosaltres vam aprovar en el 2007 que havíem d'augmentar en 1.000 guàrdies urbanes a la ciutat de Barcelona. Això està aprovat per l'Ajuntament, aquest acord no s'ha complert, ni en broma s'ha complert, no? Però l'alcalde va dient, sí, sí que complert. Jo dic, no, home, les xifres són categòriques, és a dir, ens podem enganyar jugant al solitari, però no té sentit enganyant-se uns als altres. No? I és veritat, que vam fer un acord i vam fer un plantejament de quants agents per cada 1.000 habitants necessitàvem, i van fer un plantejament de 2,5 Mossos d'Esquadra i 2 agents de Guàrdia Urbana per cada 1.000 habitants, i això ens portaria a necessitar 1.000 Mossos d'Esquadra més i uns 400 Guàrdia Urbanos més. Aquestes xifres no s'han complert. No s'han complert, entre altres coses, perquè es va prendre una decisió estratègica, que no discuteixo, perquè sóc dels que crec que la capital de Catalunya ha d'exercir de capital, i es va prendre una decisió de que es va primar el desplegament territorial pel desplegament total a la ciutat de Barcelona. Bueno, no ho discuteixo, la capital en determinats moments ha de saber pues, que això passa. No? Això passa, però jo no deixaré d'exigir que es compleixin les xifres. Sapiguent una cosa, la situació en què ens trobem, des del punt de vista econòmic, per tant, des d'una lleialtat i d'entendre el problema que tenim cadascuna de les administracions, jo no sé el que em trobaré a l'Ajuntament, ja ho veurem, no? Ja veurem quina situació econòmica ens trobem, teòricament magnífica, extraordinària, anem molt bé, tot va fantàstic, no m'ho crec, però bueno, però escolta'm, per què no? Igual resulta que estem bé, no? Però jo entenc, i nosaltres hem d'actuar d'una lleialtat envers l'administració, que ho passa molt malament, i en una situació absolutament esperpèntica de com han deixat la Generalitat, i dic, però escolta'm, però nosaltres haurem de ser molt exigents, haurem de ser exigents. I és veritat que no tot és el número. Estic d'acord, no tot és el número, no? Sinó que és la distribució, què fan, com ens coordinem, com funcionem, com anem. No tot és el número, d'acord? I això ja ho dono per descomptat. El problema no és el número. No? I la qüestió que no és el número és quan tu analitzes què ens passa amb la Guàrdia Urbana. No? Tu analitzes quina situació tenim a la Guàrdia Urbana. Home, nosaltres tenim un cos envellit, un 45% dels agents en primera activitat supera els 45 anys. Nosaltres tenim un cos que la manca d'efectius fa que serveis ordinaris s'han deixat de realitzar fent hores extraordinàries, fem un munt d'hores extraordinàries. Tenim un cos amb problemes d'absentisme, estimat d'un 10%, i tenim, jo crec sincerament, un cos mal distribuït. No? Jo no em canso de dir que cal augmentar el número de policies al territori. Nosaltres tenim una situació que les unitats territorials representen el 47% de la plantilla i les unitats nocturnes operatives l'11%. No? I estan mal distribuïts pel territori i tenim situacions pues, molt complicades i situacions de territoris que tenen molt pocs policies en relació a la situació que tenen, molts pocs guàrdies urbanes. No? Escolta'm, i per tant el que s'ha de tenir molt clar pues, són quines actuacions s'han de fer. No? De rejoveniment de la plantilla, ho hem de tenir molt clar. De comandament dintre la plantilla, hem de comandar la plantilla d'una manera diferent, hi ha d'haver una autoritat, i de quin paper ha de fer l'alcalde i el consistori amb tot això. Home, primera, hi ha una cosa molt important, no? L'alcalde ha de defensar la seva Guàrdia Urbana per sobre de tot. Aquest és un principi bàsic, no? I les forces de seguretat que actuen al seu territori, per tant, els Mossos d'Esquadra. I aquest és un principi bàsic. I en ocasions, amb en Puigdollers, amb coses amb què no estàvem d'acord, hem sortit en defensa. Perquè el pitjor que es pot fer, és fer tremolar l'autoritat de la gent que actua. No? Una altra cosa és si després ho han fet malament les situacions internes i les decisions que s'hagin de prendre. No?
però la defensa de l'autoritat i dels plantejaments d'autoritat és bàsic i l'avaluació i les correccions no s'han de fer en públic, perquè si no ens estem equivocant. Estem fent perdre autoritat a la gent que l'ha de tenir. Segona, l'alcalde lidera la seguretat a la ciutat. Això no és una cosa que dius, bueno, ho podrà fer, no ho podrà fer. No, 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 no. Un alcalde s'ho ha de creure, ha d'assumir la responsabilitat com a màxima autoritat. I és el que presideix la Junta de Seguretat Local. I ha d'exercir d'això. I ha de fer reunions. I no una cada 6 mesos, sinó que les hem de fer repetitivament. I a més, hem de ser capaços de posar d'acord Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, magistrats, fiscals, perquè hem de tenir clar com actuarem i quins principis ens regiran i quina ciutat volem fer i què és el que no volem fer. Perquè jo crec que aquí hi ha un problema molt clar de saber què volem fer. I això exigeix equips i complicitat. Equips dintre l'Ajuntament, complicitat dintre l'Ajuntament i complicitat amb la Generalitat. I això és el que no funciona. No hi ha una bona coordinació, s'expliqui el que s'expliqui. A mi em diuen això està molt coordinat, però, escolta, però si és un disbarat. Però si expliquem una història que és de no dormir. Perdoneu-me, tenim un cap de la Guàrdia Urbana que els Mossos l'ataquen, li foten bales de goma, li hem de treure la melsa. No, no, és que és molt gruixut això. És molt gruixut el que ha passat en aquesta ciutat. No? I resulta que expliquem que li estan disparant quan està davant d'un hotel. No ho puc creure. No ho puc creure. No ho puc creure. Expliquin el que vulguin, no m'ho puc creure. I això què vol dir? Home, que ens hem de sentar i hem de veure què ens passa, no? Ens hem de sentar i veure què ens passa, ser capaços de corregir-ho. Perquè aquí tenim coses que no poden ser, no? I per tant, nosaltres hem de ser capaços de prendre decisions molt clares, no? Nosaltres hem de fer que la Guàrdia Urbana tingui el paper que ha de tenir, no? Té unes competències que les ha de complir, altres les ha de fer en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra i amb estreta col·laboració amb els Mossos d'Esquadra, generant una situació de confiança i una cosa quasi impossible, però que hem de fer d'efecte. I això va molt lligat a qui mana. A qui mana la Guàrdia Urbana, a qui mana els Mossos d'Esquadra i a qui realment manen a l'Ajuntament, que ha de posar en el cap de la gent que això ha d'anar així. Això ha d'anar així. I si no va així, haurem de canviar la gent. Uns i altres, si no hi ha manera que s'entenguin. Però nosaltres hem d'exigir que hi hagi aquesta entesa i que tothom vagi d'acord. I jo, com a alcalde de Barcelona, que espero ser, jo he de ser lleial al govern de la Generalitat i tenir una estreta col·laboració amb el govern de la Generalitat. I jo demano que el govern de la Generalitat tingui una gran lleialtat amb el seu alcalde. O sigui, el conseller no pot ser que em posi en dubte el que dic jo i jo no he de posar mai en dubte el que digui el conseller. Ens barallarem per altres coses, pel nombre d'efectius, per no sé què, per no sé quantos. Jo crec que ens ho hem de discutir internament, no externament. És un disbarat. Ens ho hem de discutir internament, no? I arribar a acords i dir, escolta'm, això no ho podem fer amb aquesta temporalitat, ho haurem de fer amb aquesta altra temporalitat, no? I nosaltres hem d'aconseguir realment aquest plantejament que nosaltres diem i que ens creiem. I és que jo crec que la policia, sobretot nosaltres, en molts casos, la Guàrdia Urbana concretament, que ha de ser la força que permet la convivència de la gent, que es cuida del civisme, nosaltres l'hem de tenir en el carrer. De fer un esforç. I no hem de duplicar segons quines coses que fan els Mossos. És a dir, dupliquem coses que no tenen sentit. Amb la història de que tenim una policia integral, que està bé, que vol dir que si tu fas una cosa, doncs la fas també pels Mossos, perquè no té sentit que dupliquem segons quines coses, però el que no té sentit és que vulguem fer el mateix que els Mossos.
Cada un té el seu segment, la seva manera d'actuar, la seva manera de funcionar i de fer les coses d'una manera clara, no? I nosaltres hem de tenir clar que, a més, en la gestió i en l'actuació sobre el civisme i sobre la mobilitat en la ciutat de Barcelona, nosaltres algunes coses no poden ser. I ara diré algunes coses que hi ha cops que fan ofendre a aquestes persones i em sabria greu que s'ofenguessin, però nosaltres tenim un conjunt de gent que vigilen la zona blava i la zona verda. I no els hem de disfressar de guàrdia urbanos. Els disfressem de guàrdia urbanos, no té sentit. I no té sentit que tinguem un munt de gent vigilant la zona verda i la zona blava i que no puguin actuar d'agents cívics. Perquè, escolta, és que és, la gent s'hi digna, la gent es sorprèn. I jo crec que això nosaltres ho hem de canviar de totes totes i hem de fer una gestió molt més clara amb tot això, no? Nosaltres necessitem, evidentment, la capacitat de la finestreta única, de la col·laboració, de l'entesa. Avui estàvem amb els hotelers que m'explicaven això que intenteu fer i aquestes proves pilot que tirareu endavant. I com a, doncs la Guàrdia Urbana pot col·laborar amb això. A Madrid ho han fet. A Madrid ho han fet. Diuen, no, escolta, nosaltres no ho farem. Per què no? Per què no? Nosaltres, coses d'aquestes, nosaltres hem de ser capaços de fer-les de totes totes. No? Nosaltres necessitem de totes totes, doncs, convertir l'espai en un espai segur. I la gent no pot entendre, no pot entendre que nosaltres, doncs, a segons quins nivells i a segons quins indrets, que a més tenim càmeres que ho graven tot, com pot ser el metro, després no siguem capaços d'intervindre i de perseguir aquesta gent. I acabem explicant unes històries que en part són veritat i acabem explicant que això no té solució fins que canvi la legislació i que canvi la justícia i que tinguem la justícia de proximitat i no sé quina història, no sé quina altra, que molt bé, nosaltres defensem la justícia de proximitat, tot això, però si no ens la donen. Si no ens la donen, si no ens la volen donar, si no la tindrem i ens podem passar la vida protestant i dient que volem, que volem, que volem, doncs anem a actuar, anem a actuar. I siguem, doncs, clars i tinguem clar què és el que farem, no? Què és el que no volem ser, què no admetrem en aquesta ciutat, quina actitud tindrem, quina actitud tindrem i quines són les prioritats que ens marquem. Per què podem perdre el temps? Jo sempre explico una cosa. Jo dic, escolta, nosaltres acabem fent una normativa, que és el primer problema que tenim. Nosaltres fem una normativa, una ordenança de civisme, que és una mica un poti-poti, és veritat. Hi ha gent que ho critica i jo dic que és veritat. Fem una normativa, no se la creu ningú. Jo sí que me la vaig creure. Jo els vaig dir, escolta, no la faci així si no se la creu. Nosaltres tenim un govern trencat. Meitat del govern, una part del govern, o el 25% del govern, diu no, jo no me la crec, tot això no ho farem. Què ha de fer la gent que ha d'intervindre? No se la creu en aquesta normativa. Hem fet una normativa que ningú se la creu. Davant dels morros nostres, davant dels nassos de l'Ajuntament, es venen tantes llaunes de cervesa com vulgueu. Està prohibit. Està prohibit. Està prohibit. I escolta'm, podem agafar i dir, ara mobilitzarem, pues, els Mossos, la Guàrdia Urbana, per perseguir els pakistanesos que venen les llaunes. Bueno, no està mal, però jo dic, escolta, acabarem esgotats. Jo dic, però vostè sap que només es ven una marca? Vostè sap que només es ven una marca? I deu haver algun distribuïdor que realment aquí, pues, escolta'm, s'està posant de glòria. I potser que cridem aquest distribuïdor i aclarim què li està passant. Que siguem capaços de prendre decisions serioses. Si ens ho prenem de debò. Una altra cosa és que diguem, no, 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 és que ja ens està bé. Jo dic, ah, llavors és una altra cosa. Però jo dic, escolta'm, jo crec que aquí es necessita i tenir molt clar això, no? I actuar d'una manera preventiva, no? I, escolta'm, i això fent-ho d'una manera transparent, amb coordinació, i siguem capaços de fer una bona gestió, no?
Escolta, jo crec que nosaltres tenim una responsabilitat gran des de l'Ajuntament de relacionalitzar les ordenances municipals. Han de ser clares, entenedores, posar fre a la permissivitat, tenir molt clar que de la permissivitat o la discrecionalitat de la norma a la corrupció hi ha un mil·límetre. Jo crec que no pot ser de cap de les maneres. Les ordenances s'han de complir amb serietat. Quin paper ha de tenir la policia? Quin paper clar ha de tenir la Guàrdia Urbana? Jo ho vull pactar d'una manera molt clara amb la Generalitat. Hem de tenir clar quin paper hem de fer. I hem de tenir molt clar aquest paper de proximitat que ha de tenir aquesta policia. No? I nosaltres, i l'alcalde, ha d'exercir de president de la Junta de Seguretat. No? I ha de fer de la coordinació entre Mossos i Guàrdia Urbana una prioritat. I hem de fer una altra cosa. I és que nosaltres no podem anar canviant de plantejament de policia cada 4 anys. I per tant s'ha de fer un pacte de seguretat en aquesta ciutat. S'ha de fer un pacte. No podem anar canviant, pues, escolta, si el tries després perd, pues, escolta, no, jo dic, escolta, hem de fer un pacte perquè la línia d'actuació ha de ser per 15-20 anys. No? I ser tossuts i aplicar unes línies molt clares d'actuació, i jo crec que és l'única manera de tirar endavant i de crear confiança amb la gent. Moltes gràcies.